Hola, sóc la Sandra Mordillo, sóc educadora social i treballo a l'Associació Educativa Integral del Raval. Aleshores, ara tot just hem començat la campanya d'estiu, el casal d'estiu, i bé, jo us volia parlar una mica de com treballem amb les famílies durant aquest mes, durant aquestes 4 setmanes que dura el nostre casal d'estiu. I bueno, en primer lloc, el que us voldria comentar és que l'actitud de les famílies ha sigut molt positiva. Sí que és veritat que l'equip de monitors teníem com moltes pors per veure com venien aquestes famílies i bueno, una miqueta com respiraven, i la veritat és que és això, ha sigut molt positiu perquè doncs, en tot moment s'han mostrat molt, molt receptives a nosaltres, molt comunicatives. També és veritat que durant el curs doncs, fem un treball amb aquestes famílies i hi ha un vincle establert amb elles. Llavors és això, no? Nosaltres creiem que una part molt important del treball amb infants és acompanyar aquestes famílies, i amb el moment que estem vivint actualment doncs creiem que això és encara té com més pes, no? Aleshores, durant aquestes 4 setmanes de casal d'estiu, el que estem fent són trobades no només espais de porta, no? Quan porten els infants i quan marxen, sinó que també doncs, si alguna família fa demanda, doncs fem trobades informals en els diferents comerços i locals del barri, no? Aprofitant una miqueta la xarxa del barri, i doncs d'alguna manera es creen converses informals on hi ha un clima, no?, de confiança, d'estima, de respecte, i on ens tractem de tu a tu, i d'alguna manera doncs, és un espai que elles realment ho valoren molt, i la seva valoració quan parles amb elles és com molt positiva, no? Aleshores, una miqueta doncs, l'equip, no?, de professionals ens dividim els dies, i una miqueta doncs, entre una i dues famílies doncs, quedem amb elles, xerrem, i una miqueta és això, no? És com recollir les seves angoixes. També comentar-vos que nosaltres hem establert un calendari i uns horaris molt fixes d'entrada i de sortida dels infants per evitar tot el tema d'aglomeracions, no? I per exemple, doncs, les famílies respecten molt aquests horaris, es mostren també com molt receptives, no? Com he dit abans, i la veritat és que el treball amb famílies és molt gratificant, i a més és una feina que tot i que al principi pot semblar com molt complexa, doncs bueno, nosaltres creiem que és una peça fonamental, no?, en el treball amb els infants, i apostem per un treball amb famílies durant el casal d'estiu. Gràcies.